Porcions de cindre i de meló era el que repartien els voluntaris locals de Mans Unides per mirar de recaptar fons de cara a fer possible un projecte de desenvolupament integral de camperols a Bolívia. Tots aquells que volguessin podien prendre petits talls de cindre i col·laborar amb un euro a la posada en marxa d'aquest projecte, una manera senzilla però efectiva de fer arribar aquesta crida solidària al poble. Ja és el setè any que es fa, aquest any estem recollint diners per uns projectes a Bolívia i, bueno, i el poble va col·laborant i ja ho coneix de cada any i bé, va bé, va bé. A banda de la fruita i del sorteig de tres paneres, també es van preparar sorpreses pels més petits. I és que els pallassos guai van acostar-se fins a Sant Corneli i van fer pessigolles, bromes i jocs a nens i nenes. La tarda de dissabte va portar, doncs, optimisme i empatia al poble i va costar un any més la possibilitat de cooperar i tocar de peus a terra a tots aquells que van voler participar a la fruitada solidària.